Creiem que aquest congrés ens aportarà doncs, aquesta possibilitat de que el sector faci reflexions sobre aquesta innovació, aquesta nova tecnologia, aquesta nova mirada cap al futur que ha de fer tots els sectors i, com no, el sector primari. La marca sostenible ha de ser un segell de qualitat i en aquest sentit jo crec que nosaltres compartim Lleida i Vic aquesta aposta per la generació de valor afegit en matèria d'energies renovables, de modernització de les cadenes agroalimentàries, de creació de nous models de negoci i també com a puntal de la preservació d'ecosistemes i de la diversitat. L'escenari de pandèmia actual ha posat també de manifest, sens dubte, el caràcter essencial i alhora també el caràcter estratègic del sector agroalimentari, així com també la necessitat que tenim com a societat de reconnectar amb el territori.